Encara hi ha gent que parla del que va passar en aquests carrers a principis del segle XX. Es comenta que la societat barcelonina vivia atemorida per un suposat assassí en sèrie d'infants al Raval. Les desaparicions de nens eren constants, però els casos no es resolien. Fins que el 1912 van detenir el carrer de Ponent, avui carrer de Joaquín Costa 29, l'Enriqueta Martí, acusada en un primer moment del segrest de Teresita Guitart. Segons la informació oficial del moment, una veïna havia vist al pis de l'Enriqueta una nena amb els cabells rapats i va donar-ne l'avís. De seguida, els municipals es van personar amb l'excusa d'una denúncia pertinença de gallines al pis i van descobrir que aquella era la nena que buscaven. La Teresita va explicar que li havia tallat els cabells, li havia canviat el nom pel de Felicitat, li va dir que ja no tenia pares i que ella, l'Enriqueta, era la seva nova mare. Però un segle després sembla que no tot va ser com s'havia pensat en un inici, segons la investigació de la historiadora Elsa Plaza, que porta 10 anys documentant el tema. És veritat que va segrestar una nena, no sé amb quina finalitat tenia això. El seu advocat deia en un moment determinat que era una dona que tenia com un trauma respecte a la maternitat. Després es va informar que també van trobar amb ella una altra nena, l'Angelita, que hauria assegurat veure com l'Enriqueta matava al mateix pis un altre nen. La segrestadora sostenia que l'Angelita era filla seva i del seu marit, Joan Pujaló. El marit va declarar que feia anys que no vivia amb ella i que mai havien tingut fills. Plaza ha pogut demostrar que sí va tenir un fill, que va morir als pocs mesos de néixer. La detenció va aixecar una gran expectació i es va assegurar que havia segrestat i matat un nombre indeterminat de criatures i que fins i tot s'havien trobat els ossos de 12 nens a casa seva. Eren uns ossos que ella tenia perquè donaven sort, i això era un costum, perquè eren uns ossos que ella li havien donat una persona que treballava a un cementiri, i l'amagar ossos de morts amb la que donava sort a la gent. I ella explicava això, clar, ningú li creia. Després va entrar a la presó de la Reina Amàlia, on encara avui molts sostenen que va morir linxada per les companyes del penal. La historiadora, però, assegura que la causa va ser un càncer d'úter, segons el registre de defunció. Va ser una víctima, en el seu cas, per un cantó, perquè era pobra, perquè era dona i perquè tenia relació també amb prostíbuls. L'acusació era per el segrest de la nena aquesta, de la Teresita Guitart. Mai va ser per crimen de res. És important revisar la història, sobretot perquè ara, amb els mitjans de comunicació que tenim, trobes molta informació, però molt dubtosa.